Un total de 217 equips participaran en la que serà aquest cap de setmana la 32a edició del torneig BBVA de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta, 8 més que l'any passat. El municipi usonenc acollirà més de 2.500 jugadors, 200 voluntaris i 150 àrbitres i anotadors. Es tracta de la competició més gran d'Europa i, tot i que a Sant Julià s'hi disputaran la majoria dels partits, d'altres tindran lloc a una vintena de poblacions de la comarca d'Osona i altres municipis del Vallès Oriental, el Ripollès i la Selva. En conjunt, un total de 30 pistes acolliran més de 500 partits. De nou, durant el torneig, també es realitzaran partits d'exhibició amb equips ACB, la Lliga del Bàsquet Professional Espanyola, una novetat que, segons l'alcalde de Sant Julià de Vilatorta per osona.com, arriba per quedar-se. Per a Joan Carles Rodríguez, el torneig és un gran esdeveniment per al municipi i la comarca. Aquest divendres al matí es disputarà el València Bàsquet ICL Manresa. Com en els darrers anys, l'entrada per a aquests partits no és amb entrada pagada, sinó que cal portar un aliment pel Banc d'Aliments de Càritas o fer un donatiu de 5 euros per la Marató de TV3. Dissabte tindrà lloc el Clínic per Entrenadors, enguany a càrrec del primer entrenador de l'equip ACB Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. També hi haurà una taula rodona sobre medicina i bàsquet. En aquest cas, el moderador serà el president de l'AB Sant Julià i gastroenteròleg del Centre Mèdic Tecnon de Barcelona, el doctor Miquel Sanz. El tema d'aquesta ponència serà la recuperació de les lesions físiques i entrenar per cooperar. El torneig també comptarà amb activitats paral·leles com el concurs de triples i esmaixades, a més d'un karaoke, xocolatada, gimcanes i jocs infantils, entre d'altres, i la gravació d'una flash move de tots els participants al torneig. Els jugadors hauran de ballar l'últim èxit de Justin Timberlake, Can't Stop the Feeling. Durant el mes d'agost s'han fet les obres de remodelació del camp municipal d'esports de Manlleu. L'inici dels treballs es va endarrerir uns dies i va arrencar la segona setmana d'agost. Tal com publica el Ter.net, es canvia la gespa i s'han col·locat nous seients a la tribuna principal i es substitueix el mur de pedra que separava el terreny de joc i la graderia de pedra de la banda del marcador. A final de mes haurien d'haver estat acabades i es preveia que el camp estaria disponible per la segona jornada quan l'AEC Manlleu rebria l'escó. Finalment, tant aquest partit com el trofeu Vila de Manlleu contra l'Espanyol B es van jugar a l'annex. El pressupost d'aquestes obres és de 170.000 euros i l'actuació ha estat finançada al 100% per la Diputació de Barcelona. Els fets delictius a Manlleu han tornat a la normalitat durant l'agost després del repunt del juliol. I és que durant el mes de juliol es van recollir signatures a Manlleu perquè es prenguessin mesures contra el vandalisme i la delinqüència. A través de la plataforma Charge.org es van arribar a recollir 546 firmes. Tal com informa el Ter.net, el dia 20 del mes passat, el consistori va emetre un comunicat firmat per l'equip de govern que expressava preocupació pel repunt de les actituds delictives i les infraccions comeses en els darrers mesos a Manlleu. També es demanava la col·laboració a la ciutadania perquè si s'observaven bretolades o actes incívics fossin denunciats o es donés a conèixer la policia. Ara sembla que les aigües, com publica el Ter.net, s'han calmat. El sotsinspector de la policia local, Jesús Calvo, ha explicat que durant l'agost ha seguit un cert increment dels fets delictius, però ja dins la normalitat. El sotsinspector de la policia local de Manlleu, Jesús Calvo, ha explicat que l'Ajuntament va decidir abordar el problema de cara i que els menors, autors confessos, ja han ingressat en un centre. Pel que fa al balanç en matèria policial de la Festa Major, Calvo ha explicat que va ser tranquil·la i que només una persona va haver de ser atesa per intoxicació etílica. També diu que va haver-hi pocs aldarulls i baralles. Aquestes són imatges de la nova edició de la Marató de Donació de Sang que ha tingut lloc aquest dimecres al Voltreganès, al Pavelló Municipal d'Esports de Sant Hipòlit. La campanya, una vegada més, ha estat organitzada pel Banc de Sang i Teixits i ha comptat amb la implicació dels ajuntaments del Voltreganès i l'Associació de Donants de Sang d'Osona. La Marató ha convertit aquest dimecres un gest solidari en una gran jornada festiva. Hi han participat entitats, institucions, empreses i particulars que han donat suport i s'han implicat organitzant un seguit d'activitats lúdiques durant tota la jornada. La Marató ha volgut sensibilitzar sobre la importància de donar sang com un hàbit i aconseguir nous donants per estendre aquesta pràctica entre el màxim nombre de ciutadans. I és que, tinguem-ho tots molt present, cada dia calen 1.000 donacions a Catalunya per atendre les necessitats dels malalts. La Marató va incloure una classe de ioga,
També la inauguració oficial a càrrec dels alcaldes i representants de la Marató, una classe de zumba, una de country, també una de sardanes i un concert de rock a càrrec de Humo als jardins del pavelló. Però també una exhibició de patinatge artístic, d'hoquei patins, de bàsquet 3x3, una ballada de gegants, la ludoteca, taller de dibuix amb la col·laboració de Ràdio Voltregà i molt més. I totes les persones que donaven sang tenien suc de taronja de McDonald's Catalunya Central i podien participar a la recollida d'aliments pel Banc d'Aliments. Segur que va ser molt participativa. Ja us informarem del nombre de donants. Cineclub començarà el proper 6 de setembre. El cicle més intens de la seva història seran 24 sessions pels mesos de setembre i fins a desembre. Durant aquest cicle es projectarà el documental Cineclub Vic, Orígens, dirigit per Miquel Pérez i Quim Cruselles. L'espai ETC pren el relleu de Vic Capital de la Cultura 2016 amb diferents sessions. Amb en Sergi segurament mai havíem fet tantes sessions com aquest trimestre. En fem un total de 24, sense comptar que el mes de novembre farem el Julius, que portarà alguna sessió especial més. Per tant, contents de fer-ho, però això ens ha obligat a avançar una setmana, diguéssim, al començament, diguéssim, del trimestre. Doncs sí, Cineclub Vic comença dimarts 6 de setembre el cicle amb més programació de la seva història. Fins a 24 sessions de dimarts, dijous i diumenge. Aquest és un cicle marcat per les activitats de Vic Capital de la Cultura 2016 i per les múltiples col·laboracions amb altres entitats, col·lectius i festivals. Sí que us vull dir que aquest serà un trimestre com molt cinèfil, no? Perquè a part de la pròpia programació del Cineclub, a nivell del protesta segurament hi haurà una estrena d'un film que encara no s'ha estrenat a nivell mundial i es faria la preestrena dins de En seu de protesta, i que és un film que ja es dirà en el seu moment, si acaba quallant, que sembla que tot està molt bé, que és d'un director amb molt de renom i reconegut mundialment. I també dins l'àmbit del Vic CCC hi haurà una altra estrena d'un curtmetratge que també és d'una directora amb gran projecció. Obrirà la programació Nuestra Hermana Pequeña, un nou film de Hirokazu Kore-eda, un habitual de Cineclub. Altres films d'actualitat cinematogràfica són The Thief, rodada íntegrament amb llenguatge de signes, la terrorífica It Follows i una cita cinèfila imprescindible, Hitchcock Truffaut. Les col·laboracions de Cineclub amb altres entitats es multipliquen durant els cicles de tardor i aquest any en trobem a totes les seccions, tant a Cineclub i Filmoteca com a les sessions de dijous i diumenge. Es projectaran Rams, El Valle de los Carneros, amb el Museu del Ter de Manlleu dins la sisena mostra de cinema etnogràfic, 10 anys i divorciada i una amistat inoblidable en el Festival Protesta. Lawrence Anyways, amb la UBIC UCC, dins les activitats transversals, altres mirades possibles, repensar des d'una perspectiva de gènere. La propera pell, amb Vic Dona Siat, dins de la mostra Conegudes també a casa. Dies d'agost amb la cooperativa de mateix nom, Poesia amb Afmado per al Dia Mundial de l'Alzheimer. Elling amb la Fundació Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental. I Secrets from Another Place, Creating Twin Peaks amb els Reis Catòdics dins de la Tercera Audiència Catòdica. La programació d'aquest trimestre, diguéssim, la organitzem amb l'estructura aquesta clàssica que ens funciona tan bé els últims anys i que ens porta molta gent. I és la següent: els dimarts a les 10 doncs, programem pel·lícules, diguéssim, de difícil distribució en versió original. Els dimarts sempre és a les 10, excepte si hi ha alguna pel·lícula que és molt llarga. Aquest trimestre tenim Les Portes del Cielo, que dura 3 hores i mitja, i començarem a les 9 del vespre. Els dijous a les 9, que organitzem aquestes pantalles obertes dirigides a autors locals que volen presentar les seves peces o entitats que volen organitzar events que incorporen doncs, el visionat d'alguna pel·lícula. Des dels diumenges organitzem les pel·lícules infantils i aquest trimestre comencem a programar pel·lícules per potser no tan infantils i dirigides més a un públic més adolescent. Comencem a provar a veure si funciona aquest tipus de pel·lícula i amb ganes de donar-li continuïtat i de tirar-ho endavant. Cineclub Vic ha participat durant tot l'any en els actes de Vic Capital de la Cultura 2016 a través de diverses projeccions, però durant els propers mesos també en serà protagonista. I és que l'Espai ETC acollirà dos documentals de la col·lecció DocuVic CC.
Al setembre, la música de grups de Daniel Feixas. Al novembre, una sessió molt especial. Cineclub Vic Orígens, el documental de Miquel Pérez i Quim Cruselles sobre els primers 20 anys d'història de Cineclub. Durant el mes de novembre tindrà lloc també el Festival Julius dedicat a Vic i el díptic Vic Escenari i Plató, on es projectaran els films rodats a Vic, Noche de Vino Tinto i Libertàries. Una mica el que hem destacat d'especial d'aquest cicle és això, no? Totes les col·laboracions i després també aquestes sessions especials d'aquestes pel·lícules rodades a Vic, sota el títol, si ho dic bé, Vic Escenari i Plató, que són aquestes de Noche de Vino Tinto i Libertàries, que tenen un component... sobretot Libertàries, molta gent se'n recorda, no?, del rodatge i tot plegat, que serà maco de veure, i evidentment la pel·lícula del Cineclub, que a nosaltres ens fa molta il·lusió. Després, a part d'això, doncs, tenim tot tipus de pel·lícules, com sempre la programació és molt, molt eclèctica, tenim títols de tot tipus. Apunteu la data a la vostra agenda. Aquest proper dia 6 de setembre comença novament la programació de Cineclub. Després de descansar durant tot el mes d'agost, torna amb força la programació de Vic Capital de la Cultura. La música és la protagonista de la programació d'aquest mes de setembre. Les activitats comencen amb dues exposicions i la projecció d'un documental. Repassant Vic Sona és una exposició fotogràfica que es podrà veure fins al 29 de setembre i que s'inaugurarà el dia 9 de setembre al Vic Jove. És un recull de fotografies de les darreres edicions d'aquesta mostra amb un recorregut pels concerts que s'hi han fet. Hi ha participat grups que després s'han consolidat o que s'han transformat en altres de nous, però també alguns que després no han continuat i que han quedat en allò que un dia van ser. Tots, però, són o han estat ingredients d'una escena musical rica i diversa que aquestes imatges volen rememorar. A Repassant Vic Sona hi trobareu noms coneguts, des de Nyandú o Bonobos a Núria Graham, però també formacions efímeres o menys reixides. En alguns casos, les fotografies poden servir per recuperar records i moments que corrien el risc de caure en l'oblit. En d'altres, en canvi, s'evidencien els antecedents de músics que, amb el temps, han esdevingut exitosos i que en el seu moment van aprofitar l'oportunitat que se'ls oferia per mostrar-se i donar-se a conèixer. Una altra exposició que podreu visitar és Espais efímers de la música de Fede Nieto. Els espais efímers de la música són espais de pas, temporals i irrellevants. Camerinos, bambolines, backstage, tarimes que es munten al matí i es desmunten un cop acabat l'espectacle, escenaris de teatres utilitzats centenars de vegades per altres, on hi ha la clara línia que distingeix l'indret del no indret. L'extrem de l'escenari, el graó de la tarima, els centímetres de terra que els separa del públic. Els espais efímers que retrata aquesta exposició són els no espais definits per l'antropòleg Marc Auger. L'exposició es localitzarà en dos espais, per una banda el Seminari de Vic i per l'altra l'Espai Romeu. L'exposició del Seminari s'ha titulat LP, Long Play, i està concebuda com un disc d'11 temes. A l'Espai Romeu veurem l'exposició Cara B, i està concebuda com la cara del disc, on hi ha el material inèdit, les rareses, els temes que no apareixen a l'àlbum oficial. Tot comença i acaba amb la imatge d'un concert on músics i públic viuen un moment gairebé de catarsi. Recordeu, LP al Seminari, Cara B a l'Espai Romeu, dues mostres que s'inauguren el 7 de setembre. I també en el marc d'aquest setembre que es dedicarà a la música i que inclourà el Mercat de la Música Viva i un concert extraordinari diumenge al matí, hi haurà també el documental de la col·lecció DocuVic CC Grups de Daniel Feixas. Es projectarà a l'ETC. Serà el dia 8 de setembre a les 9 del vespre. Grups és un documental musical que vol ser un homenatge a les pel·lícules concert, on és més important el que escoltem que el que veiem. Grups és, doncs, un concert de petites peces audiovisuals localitzades en qualsevol lloc de la plana de Vic. Emprea la tècnica del cine directe, ja que està íntegrament rodat i gravat amb so directe. En alguns casos, escoltem versions inèdites de grups de la nova escena musical catalana com Núria Graham, La Iaia, Nyandú, Oques Grasses, Els Catarres i d'altres. Grups també va més enllà i documenta un canvi generacional, a partir de converses i reflexions entrellaçades de músics de diverses generacions. Descobrirem diferents punts de vista sobre creativitat, idees i gustos musicals i com actualment la moguda cultural i musical passa inevitablement per internet i les xarxes socials. És un documental dedicat a la música que es fa a la nostra comarca que forma part d'aquesta col·lecció DocuVic CC, recordeu, el 8 de setembre.
La Biblioteca de Manlleu té previst obrir les portes a la nova ubicació de cara a l'octubre. Segons informa el Ter.net, la Biblioteca de Manlleu prepara els últims detalls per tornar a obrir, a principis de tardor, en el nou emplaçament. El passat mes de juny, la biblioteca va tancar les seves portes al carrer Baixa Cortada per poder fer el trasllat a l'antic edifici de la Caixa de Manlleu a la plaça Fra Bernadí. Després de més de 30 anys, la biblioteca ampliarà el seu espai per oferir un millor servei. Núria Silvestre, directora de la biblioteca, ha explicat al Ter.net com ha estat el trasllat i el perquè d'aquest canvi. A Manlleu, durant tot l'estiu, només ha quedat una sala de lectura al Centre Cívic Frederica Montseny. És per aquest motiu que els últims dies abans del seu tancament, la Biblioteca Bisbe Morgades no posava límit de préstec als seus usuaris, que ara podran retornar els documents després de la reobertura per l'octubre. A banda de l'ampliació de l'espai, la biblioteca també ha aprofitat aquesta parada per incorporar en els documents un sistema de radiofreqüència que permetrà activar el nou servei d'autoprèstec. De fet, aquesta serà la primera biblioteca a Osona en implementar aquest innovador mètode. Núria Silvestre ha explicat que el nou sistema compta amb molts avantatges. La nova biblioteca perdrà el seu nom original i passarà a dir-se Biblioteca Municipal de Manlleu. Aquesta estarà formada per la fusió de l'espai Mossèn Blancafort i l'espai Bisbe Morgades de Manlleu, que ja feia temps que treballaven conjuntament. D'aquesta manera s'utilitzarà de forma oficial el nom administratiu que ja tenien les dues biblioteques i s'abandonarà el caràcter religiós vinculat al Bisbe Morgades. Les xifres d'ocupació turística aquest mes d'agost a la Catalunya Central han millorat respecte al juliol. Les cases de turisme rural del centre del país s'han omplert fins al 95%, creixent respecte al gairebé 70% del mateix mes de l'any anterior. A la Catalunya Central, el sector turístic ha fet un balanç positiu de l'ocupació que hi ha hagut aquest agost a les cases rurals i les dades confirmen que el període estiuenc de major ocupació per excel·lència ha estat millor que el mateix mes de l'any anterior. Les associacions del territori han explicat que s'han registrat ocupacions d'entre el 70 i el 95%, mentre que l'agost de l'any passat la xifra es va situar al voltant del 70%. Concretament, les setmanes centrals del mes han estat les millors i fins i tot en alguns punts de la geografia s'ha fregat el ple absolut. Aquestes xifres han permès als hostalers compensar un juliol que van qualificar de força fluix i on es van donar ocupacions que se situaven entre el 50 i el 70%. Un dels principals reclams de la Catalunya Central és la natura, el turisme rural i també la proximitat amb Barcelona. Així ho constaten els responsables de les associacions turístiques del territori, que coincideixen a valorar positivament l'ocupació d'aquest mes d'agost. Del Sona Nou. La 16a edició del concurs de maquetes Sona Nou ja té els 9 semifinalistes. 4 per votació popular, n'hi ha 1, Rumbarrigui de Vilafranca del Penedès, i 1, Folk Rock de Barcelona, Rupits, Soul Rock de Gironella i Paper de Plàstic, Pop Barcelona. Els 5 elegits per als jurats són El Fugitiu, una banda de Rumbarrigui de Manresa, La Caste, que fa pop folk a Figueres, Geografies, rock del País Valencià, i Retirada, post-rock de Barcelona, així com Chet, que fa pop folk de Barcelona. Quina sorpresa aquest any no trobar cap banda de la comarca d'Osona que sigui finalista. El dissabte, dia 3 de setembre, el Festival Acústica de Figueres donarà el tret de sortida dels concerts de semifinals amb les actuacions de Miaú, La Casta i El Fugitiu. La següent cita serà el Mercat de la Música Viva de Vic. El dissabte, dia 17, els grups IU, Geografies i Rúpids, i el divendres 23 de setembre, en el marc de les Festes de la Mercè i el BAM de Barcelona, es podrà veure en acció els grups barcelonins Paper de Plàstic, Chet i Retirada. En aquestes actuacions els artistes hauran de presentar en directe, a part del seu repertori, les dues proves encarregades pel Sona Nou. Versionar o adaptar al català una cançó d'un altre artista i musicar un poema d'un autor novell proposat per l'organització del concurs. De les 3 semifinals en directe sortiran 5 grups que passaran a la darrera fase del concurs. La final del Sona Nou serà el mes de novembre. El premi per al guanyador del Sona Nou és l'enregistrament i edició d'un disc amb la direcció d'un productor professional. Els finalistes podran gravar un EP de 4 cançons en un estudi professional. El concurs de maquetes Sona Nou és la plataforma més important de la música emergent en català. Està organitzat per Grup Enderrock, Catalunya Ràdio, ICAT.cat i Televisió de Catalunya, amb la col·laboració del Canet Rock, el suport de la Generalitat de Catalunya, la Fundació SGAE i el patrocini d'Estrella Damm. Cada any, una de les fases del concurs se celebra en el marc del Mercat de la Música Viva i han estat moltes les edicions que han estat guanyades per grups osonencs. Va veure una senyora gran que passejava un gos de bona raça i amb una jaqueta de pell.
Sis grups usonencs formen part del cartell de l'acústica de Figueres que comença aquest dijous. Quimi Portet, Oques Grasses, Joana Serrat, Obeses, Marta del Mont i Esto És són els grups d'Osona que participen al festival en aquesta seva 15a edició. A més, hi haurà un espectacle aniversari, la banda sonora del nostre país, on hi participarà Ernest Crusats de la Iaia. En l'espectacle dels 15 anys, Quimi Portet i Ernest Crusats de la Iaia acompanyaran artistes com Sopa de Cabra, Lluís Gavaldà, Els Catarres, Albert Pla, Joan Dausà, Dolo Bertran o Elefantes. En direcció de Josep Tió i el productor Valent Nieto, l'espectacle tindrà lloc aquest divendres 2 de setembre a l'escenari de la Rambla de Figueres. Més enllà d'aquest espectacle de celebració dels 15 anys del festival, la programació compta amb una quarantena d'artistes com Macaco, Muchachito, Bombo Infierno, Roger Mas, Kiko Veneno, Adrià Puntí, Sidoní, Espencat, Obeses, Animal, Joana Serrat, Pantaleó i Doctor Prats. També hi serà el veterà Marc i Ramone, l'únic membre original de Ramones que encara és viu i que farà una gira internacional amb grans èxits del grup. Aquest certamen inclourà també l'edició més familiar amb l'acustiqueta, amb Albert Pla, Tortell Poltrona, Lluís Gavaldà, acompanyat dels Trau, les Macedònia o els Heavy Chicks. L'acústica, com el mercat de la música viva, inclourà també una de les semifinals del concurs de maquetes Sona Nou. L'acústica espera arribar enguany als 100.000 espectadors. Once in bed I was high, you were blind. While you were inside, you confessed. I wanna take care of you. I wanna take care of you.